riding in a spaceship. Work 5 days straight, go to sleep on day six. Big time, number nine. Damage in my teeth, I got a lot of shine. Multiópticas Borja en Oliva patrocina el Poefesta. Polivalente d'Oliva, así en directe en Telesafor. I per què estem així? És que arriba una nova edició, la número 18 del Festival de Poesia d'Oliva, la Poefesta, la festa de la paraula, posar el vers en majúscules. I d'això se carregaran els poetes que participen, 6 poetes que són els protagonistes esta nit, junt a aquesta actuació musical de la cantant i compositora mallorquina Maria del Mar Bonet. Estan preparats allà a casa. Nosaltres estem ací a les portes del Centre Polivalent. Fins fa no res estava ací una llarga cua perquè ningú es vol perdre este Festival de Poesia d'Oliva, la Poefesta. És una entrada lliure i gratuïta fins a completar l'aforament. Per això la gent, veïns d'Oliva i també d'altres pobles de la comarca i de comarques veïnes, acudixen a esta cita, però si no poden desplaçar-se per la raó que siga, han de saber que poden seguir-ho en directe. Arranquem ara mateixa. I també, bueno, saludem a totes les persones que estan seguint-nos en directe en Telesafor, però també sabem que són diverses les persones que estan seguint-nos ja no sols fora de la Comunitat Valenciana, en altres punts d'Espanya, sinó que també en altres països a través de la web telesafor.com. Estem ací, en el hall del Centre Polivalent. La gent ja ha accedit, veiem ací fora el que són alguns dels protagonistes, els poetes que van a fer la lectura d'aquest recital. Són Josep Pedrals, Leire Bilbao, Teresa Pascual, Mario Obrero, Aurora Luque, Raquel Lanceros. Són 6 veus, perfils diferents, de poesia diferent, d'estils completament diferents, 6 veus diferents que estaran junt a Maria del Mar Bonet, que és l'actuació musical amb la qual, aquesta intervenció musical que tancarà la nit, la festa de la paraula i, com deia, fer de la poesia una qüestió d'estat. Així és que són 18 anys, així és que podem dir que la criatura, la Poefesta, se'ns fa major. Majoria d'edat, 18 anys, un balanç més que positiu d'esta Poefesta, la festa de la paraula. I és un plaer, un any més, estar ací en rigorós directe per a portar-los ahir a les seues cases, estiguen on estiguen, esta festa, este comboi poètic. Anem a calfar motors, anem a parlar amb alguns dels protagonistes poetes que estan ja per ací, que van a formar part d'esta lectura. Per exemple, veiem ja una primera poeta que es pot acompanyar, així és que per a veure un poc com estan els nervis previs a esta Poefesta, Aurora Luque de Almeria. Aurora. De Màlaga. De Màlaga. Vivo en Màlaga. Bueno, bien. De Almeria, pero bueno. Perfecto. Aquí en Oliva, para disfrutar de la Poefesta, supongo que todo un placer y un lujo haber sido invitada y formar parte de esta fiesta de la poesía. Sí, además repito, porque vine hace unos años ya y estuve entonces con Francisco Brines y tengo unos recuerdos maravillosos y por eso he querido repetir y no perderme la Poefesta. ¿Cómo se presenta la noche? ¿Sabe cómo, supongo que, cómo va a ir la cosa o hay algo de sorpresa? Pues el caso es que casi que nos dejan, si no improvisar, casi. Así que ni yo sé cómo, seguramente mágica, porque nada más ver la cantidad de público ya se adivina que va a ser mágica y por la experiencia y por el recuerdo que tengo. O sea, que eso fuera de duda. Así que mucha alegría y mucha fiesta. Hay que disfrutar porque no se consigue esta atracción de gente hablando de poesía. De poesía, desde luego, es algo muy, muy sorprendente y muy estimulante también. No es nada común, nada corriente encontrar tanto público y también es una responsabilidad, a ver, que no se nos... Bueno, hay que disfrutarlo, hay que disfrutarlo. Esto está a punto de comenzar. Aurora, muchísimas gracias por atendernos. Gracias. Y ahora ya a dejarse llevar. Gracias. Gracias a ti. Gracias. Bueno, seguimos al 3. Tenim a més convidats, per exemple. De ben segur que la cara que van a veure ara és sona. És d'ací, de la nostra terreta, del Grau de Gandia, a més col·laboradora en Hoy por Hoy. Teresa Pascual. Mos sona un poquet. Bueno, t'has fet de rogar. T'has fet de rogar, però estàs així en la Poefesta, en la poesia d'Oliva. Havies d'estar en els 18 anys ja de la Poefesta. A la majoria d'edat. Sí. Un plaer, suposa, Teresa. Un plaer i un honor, perquè estar així en esta festa tan gran és un plaer. I, a més, sempre en una companyia excel·lent, una companyia boníssima, de grandíssimes i grans poetes,
Aixina que estar així en Oliva, què voleu que vos diga? A més, veus completament diferents, estils completament diferents, i ahí està la riquesa, no?, en este cas. És que ara veuràs tu les estètiques, sí, com varien. Mm. Des de Pedrals, que és, bueno, tots són bons, però les, sí, estètiques van a canviar moltíssim, i a dalt de l'escenari anem a veure, pues, uns amb un tipus de poesia, uns altres amb un altre, i això ho fa ric i bonic. Ah, suposa que els versos poble ja estan preparats, però sempre n'hi ha un poc d'improvisació, això li agrada a Àngels Gregori. La improvisació millor és la que es porta preparada. Preparada. Així és, és la clau de l'èxit. És la clau de portar els llibres amb els poemes preparats. Així és. Bueno, Teresa Pasqual, deixem que ja accedis, bueno, que a la sala. Moltíssimes gràcies. Deixem els que no som d'ací que participin. Sí, que també som visitants. Gràcies, bueno, a disfrutar-ho. Un plaer. Gràcies, Teresa. Bueno, seguim parlant també amb més poetes que participen en aquesta edició número 18, 18 anys de la Poefesta. Això no s'aconsegueix en tots els llocs. Mario Obrero. Mario, molt buenas tardes. Bona vesprada, què tal? Bueno, des de Getafe arribes ací a Oliva. Ja havies vingut a Oliva o a la zona de la Safor? Bueno, jo sóc un dels madrilenys, que hi ha molts, que passem l'estiu al País Valencià. Doncs jo passo els estius a Dénia, i és la platja on he après a netejar i on he passat molts estius. Ah. Sí, sí. Quina expectativa vens ací a la Poefesta? Què t'han dit d'este festival de poesia i què esperes esta nit? Jo sempre crec que cal fixar-se molt en el nom de les coses. Doncs jo vinc a la Poefesta per a gaudir, perquè és una festa i cal celebrar. I jo crec que en un món on estem tan acostumats al patiment i a coses tan malaltes i a la individualitat, celebrar i festejar des d'un lloc on hi ha molta gent, és, sí, meravellós. Doncs només celebrar. Tu vas néixer el 2003. Sí, sí, el Poefesta té 18 anys, jo tinc 19 ara. Això anava a dir, de 9 anys. Quan vas començar en el món de la poesia i no sé per què? Bueno, ja encara m'ho pregunto. A la Blanca Jumvidal li preguntaven, no? Quan vas conèixer la poesia? I deia, espero que encara, crec que encara no ens coneixem. Ah, doncs jo crec que em passa el mateix, no? Que encara no conec massa bé la poesia, que mai sap per què ho és escriptor, per què té aquesta gana, aquesta, sí, fam d'escriure, però que són coses que arriben, i que arriben precisament quan hi ha l'oportunitat de no només escriure, però també d'escoltar, de sentir, i de ser sentit i de ser escoltat, que és precisament el que fem avui. Així és, compartir, per enriquir-se mútuament, en doble direcció. Mario, moltíssimes gràcies per atendre's en aquests moments previs i a disfrutar, perquè així n'hi ha certa marge per a que un en l'escenari faci el que vulgui, sempre fent disfrutar al públic i el que està a les seues cases també a través de Telesafor. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A disfrutar-ho, gràcies. Ja veuen, això està a punt de començar, però encara podem anar parlant amb més poetes, que són sis. Crec que ja Josep Pedrals està ja amb nosaltres. Josep, molt bona vesprada. Vesprada, nit, ja a aquestes hores? Sí, ara ja, sí. Ja a la lluna, ja a la lluna. Bueno, Josep, de Barcelona, primera vegada en la Poefesta? No, de fet és la tercera o la quarta. Ja, el que passa que una vaig vindre com a músic, una altra quasi als inicis de tot, i després, i crec que és la tercera, sí. O sigui, que ja tenies ganes de tornar. Sí, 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 perquè a més, ara que ja és major d'edat, ara ja, sí, és com, és d'aixes coses, a més, realment ha canviat, perquè jo recordo fer-la en el Teatre d'Oliva, sí, i aquí hi ha un altre aforament. Són altres mesures, sí, no?, el que, sí, tenim, sí. Així, és fantàstic l'espai, i el que dèiem, Àngels Gregori ha aconseguit una Poefesta, un festival de poesia, que ja voldríem més de 4 aconseguir aquesta assistència multitudinària i molta gent que està seguint-nos a través de Telesafor també. Sí, sí, no, és meravellós. Jo quan he vist la cua, sí, de gent que estava aquí fora, dic, però que és poesia, saps? O sigui, és meravellós perquè realment és una cosa que jo sempre he reivindicat i que m'agrada, perquè amb Àngels ens entenem en aquest sentit, que és que la poesia és com anar al cine o anar a un concert, que vas per gust. Sí. I aconseguir el que ha aconseguit Àngels, de fer que la gent vinga a sentir poesia per gust, és un luxe, és un luxe. Una última pregunta, què esperes d'esta nit? D'esta nit espero... a banda de recitar poesia. Ah, no, espero gaudir molt, perquè a més em toca així el primer, o sigui que... A romper el gelo. Exactament, o sigui, a disfrutar després, perquè ja estaré tot tranquil i au. Sí. Bueno, una responsabilitat.
encetar, inaugurar el escenari. Per cert, Maria del Mar Bonet estarà acompanyant-vos esta nit en esta festa, tot un luxe. Sí, jo obre i ella tanque. Bueno, moltíssimes gràcies. Pues tot un plaer contar amb tu de nou en la Poefesta. Ja veuen, poetes que volen participar en la Poefesta. Crec que podem parlar amb més participants en esta edició número 18. 18 edicions. Anem a repetir-ho. És un moment molt, molt especial. Un aniversari que cal celebrar-ho. Jo suposo que els poetes participants estan celebrant bona cosa. Leire Bilbao, des de Ondarroa. Leire, molt bona vesprada. Ni buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, supongo que un placer estar, Leire, en la Poefesta, Festival de Poesía, para compartir, ¿no? Aportar tu poesía. Supongo que ese es el espíritu con el que vienes. Sí, y bueno, compartir este público maravilloso, que me parece una maravilla que se llene un teatro solamente para venir a escuchar la poesía. Sí. Esto lo estamos comentando, que hablando de poesía, siempre decimos la hermana pequeña de la narrativa, aunque va ganando terreno, afortunadamente va ocupando el sitio que se merece en letras mayúsculas la poesía. Y aquí está escrita con letras mayúsculas la poesía. Pero conseguir esto no es fácil, ¿no? Que la gente de la calle se interese, tenga ganas, porque aquí en Oliva la gente tiene ganas de que llegue la nueva edición de la Poefesta. Pues me parece estupendo. Además, el primer contacto que tenemos desde niños con la literatura es con la poesía. Ajá. Yo defiendo férreamente que cuando tú coges un niño en los brazos, los primeros susurros, onomatopoemas, canciones, eso es pura poesía. Y ese niño o niña luego puede seguir desarrollando su gusto por la poesía para que sea, cuando sea adulto, un lector o lectora de poesía. Estoy haciendo la misma pregunta a tus compañeros, compañeras. ¿Qué esperas de esta noche? Pasármelo bien, disfrutar, escuchar a mis compañeros y... Disfrutar y hacer disfrutar también con bueno, la poesía. Se intentará. ¿Es la primera vez que vienes aquí a esta tierra, esta zona? No es la primera vez, sí, es la primera vez que estoy en Oliva, en el Poefesta, pero he tenido la gran suerte de estar en Valencia presentando mis poemas también y bueno, estaría encantada de volver otra vez. Bueno, pues nosotros ya preparados para disfrutar de vuestros versos y de la música de María del Mar Bonet, también toda una institución en el mundo de la canción y de la composición. A disfrutar de la Poefesta. Gracias. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, ja veuen. Vaig a veure exactament, vaig a trobar el mòbil per veure exactament quina hora és ara. Les falten 10 minuts per a les 8. Ja ens ha dit Àngels Gregori, que és la coordinadora, que la idea és començar puntuals. Així és que ràpidament seguim perquè ens queda una veu, una poeta per a parlar amb ella des de, si no falla, la Xulla, desde Jerez de la Frontera. Raquel Lancero, Raquel, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Desde Jerez de la Frontera llegas. Bueno, vivo en Madrid. En Madrid. Vivo en Madrid. Bueno, ¿primera vez en la Poefesta? Primera vez. Ajá. Y muy impresionada de la magnitud de lo que estoy viendo aquí. ¿Sí? Que sabía que era algo importante, pero no me esperaba este aforo y esta acogida del público. No sé, costó mucho convencerte, fue Ángel Gregori directamente, sí, para que vinieras, sí. ¿O tú ya estabas esperando, deseando que te invitaran a la Poefesta? La verdad es que Ángel, cuando me invitó, yo le dije que sí, porque Ángel no se le puede decir que no, pero verdaderamente no lo había pensado antes, o sea que estoy doblemente agradecida, como un regalo. Sois un equipo, seis poetas los que participáis esta noche de estilos diferentes. Eso enriquecerá el espectáculo, porque aquí hablamos de espectáculo, ¿no? Yo creo que sí. Yo creo que es bueno que se vean todas las, no sé si todas, pero muchas de las posibilidades de abordaje que tiene eso que llamamos poesía, ¿no? Que se puede mirar desde muchos ángulos. Muchas gracias. Eso que llamamos poesía. Sí, porque lo llamamos y no lo sabemos explicar. No voy a hacer la pregunta típica, que la veo un poquito absurda. ¿Qué es la poesía para ti? No la vamos a hacer porque... No sabes cómo te lo agradezco. No, para nada, para nada. Me niego. Raquel, muchísimas gracias. A disfrutar de esta noche, que va a estar a punto de empezar. A disfrutar y hacer disfrutar con vuestras voces poéticas. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Espero que estemos a la altura. Seguro que sí. Gracias.
18, edició número 18. Ja estan, queda poca gent en el hall. Anem a veure si podem completar esta prèvia, esta recta final, amb alguns responsables polítics que estan així. Responsables polítics municipals no falten, però també venen responsables autonòmics. Directora General del Llibre i Foment de la Lectura, Maria José Calve. Maria José, molt bona nit. Bona nit, com esteu? Pues encantats, perquè arriba la Poefesta i això és un motiu d'alegria, no? La Poefesta, Festival de Poesia, a Oliva. La veritat és que per al Ministeri de Cultura i Esport és un plaer que ens hagin convidat a estar també a la Poefesta, ja hem estat altres anys, i és una meravella el que es fa des d'un poble com Oliva per a fomentar la lectura, la creació literària i per a compartir en tota la gent del poble la poesia. Així és. Clar, estem parlant de cultura, en lletres majúscules, del llibre, de foment de la lectura, que això a través de projectes com és la Poefesta, a nivells fins on els ha dut Àngels Gregori, la coordinadora, això atrau a la gent i la és una espenta a endinsar-se en la lectura de poètica. Totalment. En la meva opinió, el foment de la lectura no se pot fer a soles en una persona, però és veritat que en aquest cas, sense Àngels Gregori, no seria la mateixa Poefesta i no sé si portaríem 18 edicions. Soles en veure les cues de la gent d'Oliva i de la gent dels voltants de la Marina que ve a escoltar poesia a una nit de divendres, això no és una cosa d'un dia, això és pedagogia de molt de temps, des de l'ELCA, Ambrines, des de tota la feina que fa Àngels ací a Oliva, però també per tot arreu, aquesta gestió cultural, este poquet a poquet de fer hàbit lector, de fer gust lector, i de fer gust lector en un gènere literari que no és tan fàcil com altres, com és la poesia, i així la gent avui ve a escoltar poesia. Ah. És una meravella. Així és. I per això té el suport absolut de l'administració autonòmica, aquesta Poefesta. Jo crec que pense que té el suport de totes les administracions, sí, de l'estatal, de l'autonòmica, de la local, sí, és que no podria ser d'una altra forma. Jo crec que hi ha projectes que sumen i tenen que sumar, i este, la Poefesta, és un d'ells. Pense que per uns moments Oliva se convertís en el centre mundial de la poesia, i des d'ací, vull dir, tots els anys els poetes i les poetes que venen són estupendos. A mi este any m'agraden especialment. Perfecte, pues a disfrutar. Que se'ns fa major la criatura, 18 anys, ja major d'edat, així és que i per molts anys. I per molts anys, la Poefesta. Moltes gràcies. Pues a disfrutar d'esta festa de la paraula. Gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Bueno, seguim nosaltres, ja queden pocs minuts per a que arranque. Clar, no podia faltar el regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Oliva, Julio Llorca, que també torna a participar, a estar present en la Poefesta. Julio, molt bona nit. Hola, molt bona nit. La festa de la poesia, Oliva torna a cridar ben fort que la poesia s'escriu en lletres majúscules i gràcies a esta Poefesta que la tenim en Oliva. Sí, ja és el es fa major d'edat ja, és la 18a edició que es fa de la Poefesta, un festival que està molt, molt consolidat en el que és la comarca, a nivell de país, a nivell d'estat, és un dels festivals que més renom té per l'avantguardista que és en els poetes que porta, per la qualitat que té dels seus artistes que intervenixen, i res, pues a celebrar la Poefesta un any més. Un any que no tenim restriccions, l'any passat encara ens va tocar posar-nos la mascareta. Recalcar també que no hem parat de fer-lo, encara que hi ha hagut pandèmia, el vam posposar, vam fer separació, vam entrar en mascareta, però la Poefesta no ha parat ningú dels anys des que va iniciar la seva història. Així és. I molts anys que li queden a la Poefesta, perquè això jo crec que el futur està més que garantit i assegurat. Sí, com hem dit, és un festival que està molt consolidat. Sí. De fet, jo trobo que aglutinar tanta gent al voltant de la poesia és una cosa gran, sí, i penso que és molt difícil d'aconseguir. I en la Poefesta pues s'ha aconseguit i esperem això, que continuï molts anys més. Sí, són coses úniques, que tot això és possible a aquesta gana, a aquesta passió d'Àngels Gregori i a aquest suport institucional, a banda de la ciutadania, aquest suport institucional que té la Poefesta. I mai millor dit, entre totes i tots fem la festa de la poesia en Oliva. Julio, a disfrutar del festival. Vinga, moltes gràcies. Gràcies. Vinga, adéu. Bueno, ja ens acostem al moment de que arribi l'arranc del 4 minuts que anem per a les 8. Clar, tampoc es perd esta cita la màxima autoritat política municipal d'ací de la localitat d'Oliva. Podem parlar ja amb l'alcaldessa Yolanda Balaguer, perquè ja està a punt d'entrar. No volem retrasar este festival. Yolanda, molt bona nit. Bona nit.
Arribat el moment. Quines ganes, edició número 18, ací en Oliva amb la Poefesta. Sí, sí, la majoria d'edat, este any molt especial, perquè la veritat és que la congregació que ha fet el regidor de Cultura, Julio Llorca, ha sigut molt important, sempre en la valuosa ajuda d'Àngels Gregori, sí, que ens ajuda a portar tot este talent, i avui pues, és un dia molt, molt commemorable per a Oliva, tot este cap de setmana també que tindrem, sí, de la Festa de la Poesia. I no res, com sempre dir que és un gènere sempre un poc minoritari, però que és conèixer-lo i voler-lo, perquè a la vista està de que avui plenarem el Polivalent. I per exemple, pues, les primers certaments que n'hi havia, no n'hi havia tanta gent, però poquet a poquet la gent el coneix, també tenim el nostre pressupost, el nostre fill predilecte, Francisco Brines, sí, que és el que ens ajuda a portar a Oliva també a un nivell més enllà, i també a que, per exemple, a nivell educatiu, pues, els centres escolars també han introduït el que és la poesia gradualment, perquè aquest gènere té això, és gradualment que vas coneixent-lo, vas volent-lo, i jo crec que avui en dia ja és un gènere establert ací a Oliva, un punt de referència, i estava parlant en altres, bueno, en altres autoritats de Conselleria i Generalitat, sí, en la que es volen que esta Poefesta d'Oliva també faci un passet més enllà i es posi, pues, de manera a un nivell un poquet més a nivell autonòmic, uh-huh, també, perquè té eixa rellevància. Uh-huh. És a dir, que després de 18 anys podríem dir, Yolanda, que la Poefesta té potencial per a sorprendre'ns en les pròximes edicions. Sí, sí, ja ho crec que sí, ja ho crec que sí. De fet, ens donen aquest recolzament des de la Generalitat per a que vagi a poc inclús fent-se més gran, si cap. Però ja el dic, per a mi és un goig veure que venen des de tots els punts d'Espanya, avui, ací, a una lectura d'una poesia, perquè és el que tenen també els poetes, que a més de crear les seues creacions poètiques, el que també siguen bons rapsodes a l'hora de recitar-ho, és molt bonic, perquè és el seu sentiment en aquest moment que estan transmitint-lo, que ja no és només llegir aquesta poesia, sinó que te la fan viure, i la veritat és que és una vespre en què el deixes portar, desconnectes, i a gaudir. Així és, sentiment a flor de pell. Sí, sí, ja ho crec que sí, ja ho crec que sí. Bueno, important, aquesta implicació de l'alumnat per totes aquestes línies que té, no? La Poefesta, que implica a l'alumnat més jove, que és anar alimentant aquesta passió per la, o almenys el respecte per la poesia. Sí, jo crec que sí, jo crec que és important el fer-los gaudir a través de jocs. Han creat les seues pròpies poesies, han fet en certaments, en altres, sí, altres anys han anat fent un poquet les seues obretes de poesia, i la veritat és que ha sigut molt, molt agradable sempre visitar els centres. Bueno, crec que estan arribant, bé, que Enric Morera, president de les Corts Valencianes, però crec que ja heu d'anar accedint com a autoritat, Yolanda, com a alcaldessa Oliva. Moltíssimes gràcies, i només queda dir a disfrutar de la Poefesta. Gràcies a vosaltres, gràcies. Clar que sí. Bueno, seguim nosaltres, estem a punt ja d'arrencar. Dèiem, acaba d'accedir al centre polivalent el president de les Corts Valencianes, Enric Morera, també ha sigut de la Terreta, que no es pot perdre cap moment d'esta Poefesta. Estan a punt, està previst que també accedisca, acudisca. Crec que sí, està a punt d'arribar també Ximo López, que és el secretari autonòmic de Cultura, també accedirà. Ja va estar en els Premis Literaris Ciutat de Gandia el cap de setmana passat, però està previst que també vinga. Estan ja entrant les autoritats polítiques, així és que això significa que d'ací no res. De fet, passa un minut de les 8 de la vesprada i ja ens ha dit Àngels Gregori que volen ser puntuals, i la veritat és que això s'agraeix. Una Poefesta que arriba un any més, estem dient-ho, és, podríem dir, el titular, que la Poefesta complís la majoria d'edat, perquè arriba l'edició número 18. Així és que a partir d'ara, d'estos moments, en d'ací no res, s'omplirà de versos aquest espai. S'omplirà de versos sa casa, si vol, perquè estan ahí. Poden seguir-nos en directe.
i transmetre tots aquests recitals poètics que van a tindre lloc a l'interior del centre polivalent. Continua accedint gent, però sabem que dins ja són, crec que són poques ja les butaques que resten, estan ja dient a la gent, per favor, que entren, per allò de tindre respecte per a les persones que ja estan esperant, tenen que entrar. Per a ser puntuals, i és que això és signe de respecte per les persones que ja està un ratet esperant. I és que ahir mitja s'han obert les portes i ja n'hi havia una llarga cua, perquè molts veïns i veïnes estan esperant aquest moment per a viure la festa de la poesia. Dèiem, d'ací no res, les millors veus de la poesia actual estaran així, perquè al llarg d'aquests 18 anys les millors veus d'aquesta poesia actual, però també de la música i del cinema, ens han acompanyat al llarg d'aquests 18 anys per a celebrar aquesta festa de la paraula i fer de la poesia una qüestió d'estat. I això només s'aconsegueix amb la Poefesta, el festival de poesia que té lloc així, al Centre Polivalent d'Oliva, i estem dient aquest nom, que ho ha, aquesta persona, no?, que ho ha aconseguit, Àngels Gregori, que l'organització, no?, a banda de donar la benvinguda a totes les persones que estan accedint al Centre Polivalent, a totes les persones, vostès, vosaltres, que esteu ahí seguint-nos en Telesafor o estiguen en qualsevol part del món, seguint-nos per streaming en la web telesafor.com, pues, l'organització es dona la benvinguda i també les gràcies per aquests 18 anys donant forces per situar Oliva al cim més alt de la poesia. Així és que podem dir que una i més, Oliva és capital de la poesia. Seguim en directe. En estos moments són les 8:03, en directe en el Centre Polivalent d'Oliva. Si és que falta no res, està el compte enrere, per tant, pues contem ja els minuts per a que siga realitat esta 18a edició del Festival de Poesia d'Oliva. Esperem que disfruten bona cosa, van a poder seguir en directe gràcies al desplegament tècnic de tots els nostres companys tècnics que fan possible este directe. Quan em diguen els meus companys, jo done pas a l'espectacle quan arranque en aquest escenari. Recorden que tenim l'actuació, la intervenció musical, sempre es posa una banda sonora a este Festival de la Poesia, i en esta edició número 18, pues, ni més ni menys que la cantant i compositora Maria del Mar Bonet. Ja ho ha fet referència a l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, que demà hi ha una conversa a l'estat de la vesprada, així també amb Luis García Montero, que ell sempre és poeta i director de l'Institut Cervantes, un dels intel·lectuals i humanistes més respectats del moment, i es acompanyarà demà en un acte imprescindible i únic, on la paraula, la complicitat i el diàleg seran els protagonistes. Serà una trobada on el poeta es podrà regalar moments irrepetibles amb la lectura dels seus versos. I diumenge, després demà, Raimon parla de Joan Fuster, també a les 7 de la vesprada, així en el Centre Polivalent. El cantautor valencià Raimon pues va mantenir una gran amistat amb Joan Fuster, i emotiu del centenari de l'escriptor de Sueca, Raimon diumenge a les 7 així conversarà sobre l'amistat i la importància de la seva obra, que el va situar com un dels pensadors més complets i decisius del nostre segle. Una oportunitat, per tant, única per escoltar un dels grans protagonistes de la nostra cultura. Això serà diumenge amb Raimon, així a les 7, i demà també així a les 7 amb Luis García Montero. Però ara és el torn per a la Poefesta, Festival de Poesia d'Oliva. Àngels Gregori puja a l'escenari, serà qui obrirà, es dirigirà als assistents, és la coordinadora d'esta Poefesta. Àngels Gregori serà l'encarregada, amb les seues paraules, d'obrir. Representants del món cultural que ens heu volgut acompanyar, Enric Morera, president de les Corts, Maria José Gálvez, directora general del Llibre i Foment de la Lectura del Ministeri de Cultura, Raquel Calella, directora de Cultura de l'Institut Cervantes, Ximo López, secretari autonòmic de Cultura, Yolanda Balaguer, alcaldessa d'Oliva, i representants municipals de la corporació, Mercè Martínez,
directora general de Serveis Socials, Abel Guarinos, director general de l'Institut Valencià de Cultura i David Martínez, director de l'Institut Valencià d'Estadística. 18 anys fent cues impossibles per escoltar poesia, primer al Teatre Olímpia i ara sí. 18 anys en els que hem fet d'Oliva la capital de la poesia, per on han passat els millors noms de la literatura, del cinema i de la música. 18 anys fent de la Poefesta una qüestió d'estat. I per a un poble que no vol ser ciutat i tanmateix és la capital de la poesia, això diu molt d'ell i de la seva comarca. I avui vos portem 6 dels millors poetes de la literatura actual de diferents indrets del país, de prop del Grau de Gandia fins al País Basc o Andalusia, passant per Barcelona, perquè nosaltres, així, en la Poefesta, sempre hem volgut que per damunt de tot aquesta festa de la paraula fos també una festa de la diversitat i la riquesa lingüística. També un parèntesi enmig de tot el soroll que tenim al voltant, on la paraula poètica és la protagonista i amb ella també la llibertat. La llibertat no entesa a la manera d'Ayuso, sinó entesa a la nostra, que és la que val. Que bé que m'aplaudiu això. Comencem amb Josep Pedrals, amb l'Eire Bilbao. Josep Pedrals ens va acompanyar ja fa molts anys. Ell ve de Barcelona, on va néixer l'any 1979. Porta més de 20 anys als escenaris, participant en alguns dels festivals més importants. Ha llegit versos, els seus versos per tot el món, explorant també noves formes de recitació. Col·labora en diversos mitjans de comunicació. Activista poètic, programador cultural, ara dirigeix la Setmana de la Poesia de Barcelona i les seues obres han tingut reconeixements com el Premi Lletra d'Or o el Premi Ciutat de Barcelona. Al seu costat, l'Eire Bilbao, que ens arriba del País Basc, on va néixer l'any 1978. Durant la seva joventut va estar vinculada al món dels versolaris i ha anat desenvolupant la seva obra al voltant de la poesia i la literatura infantil i juvenil. Ha publicat una gran quantitat d'obres traduïdes a diferents llengües que també han rebut nombrosos reconeixements. Pedrals, Leire, benvinguts. Panxa de la mare. Viure és molt cansat. Tot és fred i hostil enllà del càlid receptacle i cada esforç que faig és un miracle, un gest maratonià. Jo no estava a punt per tantes brusques sacsejades. És massa aviat. Tinc la vida en trànsit, visc, però encara queda entre el martiri i la frisança de no estar acabat. No és que em faça peresa esta estada, sóc tot voluntat, però he d'agafar pes i agafar cara i a cada minut l'agonia fa pujada, cresc i disminuïsc a la vegada, faig el doble i la meitat i em cau el cap. Vull tornar a la panxa de la mare, però m'he despertat. He viscut d'un son que m'estimava. Has respirat tu per dar-me l'aire. Hem sigut plegats i ara m'abandones, però no gaire. Vetlles cada ensurt, cada becada, i ets com una força sobrehumana, com la més propera veritat. Vull tornar a la panxa de la mare i que m'acompanyi tot el que hi ha entrellucat. O que siga el món sencer una panxa, amniòtica i hospitalària, la més primitiva i la més espontània felicitat.
Gràcies. Arnasa, olatuka dator. Harriak izerditan daude. Sabelari oratzen diozu, marea gorari esku utxekin nola, eta zu biden borari tiraka. Hankartetik arrain bat labaindu zaizu. Zuloak egiten du sarea. Ateak beti dira besterenak. Iragate lekuak gara amak. Si useu el diminutiu, comença el dia a l'est-iu. Si useu el diminutiu, cada mot és un motiu tan petit, repetitiu, com vulgueu. Prim, reprimiu. On el pòsit, positiu, crea un succés, successiu, per respecte respectiu al ser viu, al que ser viu. Si useu el diminutiu de qualsevol eix, eixiu. Tot objecte és objectiu i tot relat. Ramo, como el bosque a la noche, oscura y abierta a causa de esta verdad oculta, desde el volcán de mi sexo, bramo, con una fuerza que me empuja a dar, a crear, a liberarme, bramo, mientras maman de estos pechos caídos de cansancio, bramo, con las mujeres que parieron solas, obligadas a amar hijos no deseados, perras encadenadas a una casa, bramo, y mi maternidad se sedimenta, bramo, con todas vosotras que os habéis arrepentido de ser madres, con vosotras que no queréis serlo, que soportáis el peso de los siglos girando como una piedra en vuestro vientre, bramo, con vosotras que estáis pariendo, con todas las que en este mundo ansiáis tener un niño, con todas a las que os obligaron al deseo. Bramo, con las que enmudecisteis, limpiando en el río durante cientos de años y mudas, os labraron el cuerpo durante cientos de años y mudas, os cosieron la piel durante cientos de años, bramo. Cierro y abro la glotis, la cierro y la abro con esta orquesta que suena dentro de mi boca, bramo, al ver que me he convertido, sin darme cuenta, en un mero eslabón. Si els mots trobessin una resistent, no arribaria a terme cap poema. La frase esdevindria una carent i escriure un vers fora fer-lo aparèixer. Conservaria intacta la innocent, però comportaria un greu dilema. Havent-nos d'inventar-la desinent, tindríem grans errades de locué. Perquè si pressuposes la paraula,
Et pots pensar que tens dons de profe... i pots pujar fins a un lloc d'on pots cau... i amb la il·lusió, i els corns, i les trompets... suposes conseqüències sense cau... i engegues els poemes a la mà... Guardo la ropa de los niños en el armario. Calcetines desparejados por todas partes. Ropa heredada que sigue encogiéndose. Recuerdos arrugados que toca doblar. Cuesta recoger una casa. Aprendimos a darles tregua a nuestras necesidades. Aprendimos la inmundicia del miedo. También a amarnos por la vía de la imitación. Cuesta que te recoja tu casa. Un hogar ha de recibirte con los brazos abiertos y tú has de dejar que te estreche. Hacer las paces con los azulejos y ladrillos. Hoy ordenaré los armarios. Encontrarse piedras y ramillas en los bolsillos de los niños. A veces, de eso y poco más, trata la felicidad. Moltes gràcies, Josep Leire. Aurora Luque va néixer a Almeria i ens arriba de Màlaga. La vam tindre fa pocs anys a la Poefesta, però enguany ens feia una especial il·lusió que estiguera avui així acompanyant-nos, perquè fa pocs mesos va rebre el Premio Nacional de Poesia que atorga el Ministeri de Cultura per l'obra Un número finito de veranos. Ens arriba, a més, que fa uns dies acaba de doctorar-se. Ella és especialista en literatura grega i ha treballat incansablement les traduccions d'autors de l'obra, per exemple, de Safo, i té una gran quantitat de reconeixements darrere. Al seu costat, Teresa Pasqual, que ens ve del Grau de Gandia, és la representació valenciana de la Poefesta d'aquest any, i ens fa molta il·lusió perquè Teresa va participar en la primera edició de la Poefesta, ara fa 18 anys, i avui pensava que la primera edició de la Poefesta van vindre 19 poetes i l'Ajuntament ens va donar un pressupost de 800 euros, i la van fer. És Teresa també una de les autores més respectades de la literatura de casa nostra, també reconeguda amb nombrosos premis, com el Premi de la Crítica. Actualment és vicepresidenta de l'Associació d'Escriptors i recentment ha publicat l'obra Tot passa baix. Bona nit. Diuen que la poesia és cosa de poquets, de minories. Avui n'hi ha mil cadires, com dia Gregori, ocupades. Moltes gràcies. Frag mich bagum. Pregunta'm el per què d'aquell acord que ens va tancar a tu dins. A mi, dins de les parets d'aquesta casa nostra. Pregunta-me ara que retrobem, mare, les claus de tantes inquietuds. Res no han resolt els anys que ens han portat a tu a esperar darrere la persiana, a mi
a arribar sempre tard a les coses i aquella fam que has heretat d'un temps de por, de guerra i cues impossibles se t'ha instal·lat als ulls i ja no és fam i ni tan sols és por, mare. Què és? Buenas noches. Voy a leer un primer poema. Pregunto a las Danaides, porque hoy es 25 de noviembre y porque la violencia que todavía sigue viva en nuestras casas y en nuestras ciudades ya estaba en el mito. A las refugiadas afganas de 2021. Podría ser también a las mujeres de Irán. Viven en una casa de cordajes y linos que gira sobre el mar. Las arrastra una furia o las arrastra un pánico. Cada una aprendió de la ola a encresparse cuando el tiempo giraba sobre sí como un desagüe sucio. Os pregunto, ¿gritaban las aves de terror? Pregunto, ¿enmudecieron huecas las cigarras? ¿Escuchabas un llanto con los filos cortantes en las jarras del agua? ¿Veías a una esclava sin boca en el espejo? ¿Hablaba un esqueleto rechinante y gastado? Pregunto, ¿era su tiranía un tigre torvo? ¿Era la cama un campo de exterminio de sueños? ¿Tan feroz era el brazo de los depredadores? ¿Tan nauseabundos eran los alacranes? ¿Tan asfixiante el peso de las dunas? ¿Sabías ya qué dedo caería amputado? ¿Qué palabras iban a coagularse como sangre cuajándose en un cubo? ¿O qué danzas se petrificarían en un relieve largo y tenebroso? ¿Presentías colinas con hierba alegre y áspera? ¿Preferías, pregunto, las sábanas azules del agua en alta mar, dormir con las medusas en ahogadas cuevas? ¿No es adictivo el viento cuando la proa bebe las olas a placer? ¿Sabías del amante que es el mar si eres libre y lo hueles, lo abrazas, lo caminas? Sacra hospitalidad me la doy a mí misma. Me acojo en el palacio que yo soy. No columnas, no llaves, no murallas, solo pistas de danza para el sol. La boira grisa dels trons de metralla fa de la por una imatge que fuig pels carrerons ensordits amb el pànic sobre les brases de tanta innocència. Heu parat taula amb els trossos de fam, multiplicat el pa d'un evangeli que mai no ha fet la cua amb la cartilla de racionament de la injustícia. Heu conegut el risc de l'estraperlo, bescanviat la farina o l'arròs i, malgrat tot, celebrat els diumenges, el riure, el sol, l'amor sota l'escala, com qualsevol amor sense la guerra, com si sentir el dol a l'altra cara de la moneda tinguera valor i redimira la vida del foc. Mirem arrere. Amb les persianes s'emmarca el pols de la severitat, penetra l'aire, endureix els llistons, mentre per dins el fred colpeix la casa. No bastava el braser davall la taula i encara avui és un record que importa, malgrat que omplim la vida d'altres coses, mentre fingim que ja no passa res. El quedes dreta al lloc on les respostes han ajornat i disposes el cor però més abans que qualsevol dels altres. Mirem arrere. Tu el gires també al lloc on s'ha trencat la veu i calles i ens fas senyals des del teu angle fosc.
ha muerto Umberto Eco. Los dioses, nos tememos, son también imperfectos. No han sido diseñados satisfactoriamente. A unos falta elegancia, a otros misericordia. Los hay tacaños, broncos, rencorosos, por exceso de celo, de justicia o de amor irritantemente puro. Nadie pensó en soñarlos eruditos, si hubiera al menos ángeles leídos. Lo peor es quizá la casa eterna. No tienen bibliotecas en los cielos. O sí, suplicaríamos por una tibia cápsula sin tiempo, alcanzada por voces de poetas amados. Mas ¿cómo se podría soportar la eterna eternidad sin libro alguno? Ese diseño habrá que mejorarlo. Simplement dir que aquest poema que vaig a llegir, que es diu Forn, va dedicat a la meva amiga Fina Gomar, que hem tingut la sort de que ens acompanyara durant molts anys, però que ja no està. El poema és la descripció d'un somni. Ho sabíem, tu i jo, que estaves morta. Res diferent. El forn, les dones, tu, la veu, les mans, la roba, tot igual, tan igual com en vida, com si encara, com si no fora un somni, com si hi fores. Darrere del taulell, els dos basquets de plàstic, els pans dins, l'olor de dins, una olor com de sucre cremat, negre, com de canella en rama, com de poma. Ens hem mirat. T'arrimes al meu muscle. Va ser apenes un sol segon. Res diferent, però sí el pes. El pes. Tot passa baix i tot es veu menut i res no importa més. Tot passa mentre algú, sempre algun de nosaltres, es desperta en la nit, sempre en alguna nit, sempre és algun telèfon. Tot passa mentre el món es vessa en la fractura d'alguna ànima sempre. En cada camp, al fons, sempre una casa. En cada casa, un arbre de morera. En la morera, un plec en la memòria. Al mig de la memòria, un cuc de seda. Cada seda una caixa de sabates, les sabates rectangle i una tella, la tella un tros de cel al barandat, en cada barandat sempre una escletxa, en cada escletxa un riu i una cançó, la mesura i una lletra, la lletra veritat i cada lloc els espais i una llibreta, la llibreta l'escala i un retorn, cada retorn la casa i la morera. Carta a Sofía. Lleva una cita, No pienses en Atenas, de Sofía Castañón, poeta y diputada de Unidas Podemos por Asturias. Una ciudad se arranca los tiranos, se toma la molestia de hallar la libertad, de hacerla hermosa, de darle un largo nombre femenino, de amarla tanto que se decide a guardarla en cada pecho. Un trocito de todo ese tesoro, pulido en cada mente, es tuyo y has de usarlo. Con este lapislázuli traeré una ley nueva. Derribaré a aquel sátrapa, decía el ceramista. Con mi pequeña gema, decía el pescador, defenderé al meteco escarnecido. Al general granítico lo expulsaré con lascas de vasijas. Nadie pierda su casa, su bien arado huerto, por la deuda que hostiga el codicioso. No palacios, no templos
inhumanos, no pirámides, sí palestras, sí fuentes, sí a cielo abierto, gradas. No adoraré a la muerte en ningún caso. Sí venerar los cuerpos gozosos y desnudos, sí rezar porque el día como un aceite brille, no borrarme en rituales que la vida desnombren. Y en el sol de la calle o junto al río, indagar en la hondura que asombrosa me habita. Heródoto en la plaza me contará esta tarde cuán ciego está el tirano solitario. Antígona le arranca con palabras de acero la coraza soberbia al presidente, y Andrómaca vocea en la ciudad cómo la guerra mata a las ciudades. La ciudad son los seres que la habitan, no sus muros, sus templos, sus monedas. La libertad ya es bella para siempre. Pensar, pensar Atenas y beber ese vino de memorias. Gracias. Moltes gràcies, Aurora, Teresa, i ara ja Raquel Lanceros i Mario Obrero. Raquel Lanceros va néixer a Jerez de la Frontera l'any 1973. És també una de les veus més reconegudes i traduïdes de la poesia castellana dels nostres dies. Ha llegit en alguns dels festivals més importants que hi ha en l'actualitat i ha rebut guardons com el Premio Andalucía de la Crítica, el Premio de la Crítica o el Premio Antonio Machado. Al seu costat, Mario Obrero. Mario Obrero té 19 anys, va començar publicant el seu primer llibre quan en tenia 14, quan va guanyar el Premio Félix Grande, ha guanyat premis de prestigi com el Premio Loewe de Creació Joven. L'haureu vist segurament a la televisió, fa un programa Televisió Espanyola, un programa Un País para leer-lo, i Mario és quasi un miracle. Va néixer a Getafe, i la seva precocitat també li ha valgut el malnom del Rimbaud de Getafe. I també una cosa molt important és que Mario Obrero estiueja a Oliva. Benvinguts, Raquel, Mario. Que no crezca jamás en mis entrañas esa calma aparente llamada escepticismo. Huya yo del resabio, del cinismo, de la imparcialidad de hombros encogidos. Crea yo siempre en la vida. Crea yo siempre en las mil infinitas posibilidades. Engáñenme los cantos de sirena. Tenga mi alma siempre un pellizco de ingenua. Que nunca se parezca mi epidermis a la piel de un paquidermo inconmovible, helado. Llore yo todavía por sueños imposibles, por amores prohibidos, por fantasías de niña hechas añicos. Huya yo del realismo encorsetado. Consérvense en mis labios las canciones, muchas y muy ruidosas y con muchos acordes, por si vinieran tiempos de silencio. Gràcies a totes i tots, també a la Sílvia Plaf d'Oliva, Àngels Gregori. És un plaer estar així en un acte que
podria ser místic, però diu Josep Pedrals, malgrat que místic, profà. I jo crec que aquestes coses són profàs i són heretges. No? L'Aurora Luque ens diu al seu últim poemari que la part viva d'un vaixell és la part que està submergida i mentre la part morta és la part que es mostra. I jo crec que en una vida que està tan morta, en la nostra vida del dia a dia, precisament aquesta part submergida es mostra avui, es mostra en un conto Berni meravellós com aquest. Crec que la poesia pot ser és aquesta art d'aprendre a diferenciar, aprendre que una clotxina no és un muscle, aprendre que en aquest país hi ha gent amb la cara al vent, hi ha gent amb la cara al sol i que no és el mateix, que tinc l'oportunitat precisament de decidir, de seleccionar, d'elegir. I aquesta decisió és la decisió d'estar, la decisió d'ocupar encara alguns dels llocs de la memòria, com pensa Teresa Pascual. I per això jo decideixo i construïsc com a un obrer la meva família. Compré fotos de família en un anticuario de Senoia. Las guardo entre albahaca con las cartas de mi abuela Leonora Carrington. Hace buen tiempo. Tu hermana está muy guapa. A ver, se encuentra trabajo. Dos novios posan con zapatos nuevos. Seguramente se llaman Cooper y James, pero en la intimidad cocinan pan de maíz y se dicen versos del himno nacional. Seguramente uno de ellos es un niño de 16 años y tiene acento cuando se levanta por las mañanas. Seguramente no celebran el Día de los Veteranos y han escrito 20 manifiestos contra las calculadoras y las monarquías del siglo XXI. Seguramente un rapaz sentado na xanela coa gravata a rayas sexe Eduardo Blancamor ou calquera fillo de mestras en militares. Seguramente uno de ellos tiene una guitarra de cedro y el otro memoriza el manifiesto de Carlos y Federico para cantarlo en misa. Seguramente su casa está empapelada con litografías de sus abuelos y tenga en un armario lleno de zapatos de bailarina. Seguramente la suscripción a Amazon Prime y el curso de lenguas eslavas en Duolingo y la revista de decoración sureña manden una tropa de cabritillos a dar el pésame. Seguramente uno de ellos haga mariposas con las lágrimas de los centros de conversión. Así, con sedosos calcetines y dedos ligeramente artríticos, los novios sueñan con su nueva plantación de cacahuetes, mientras miran fijamente al objetivo. A las órdenes del viento, dedicado a todos y todas aquellos y aquellas que sienten, que han sentido o que sentirán que en las cosas significativas e importantes de la vida no estamos al mando. Me habría gustado ser discípula de Ícaro. Hubiera sido hermoso festejar las bodas de Calixto y Melibea. Me habría gustado ser un hitita ante la reina Nefertari, el joven Werther en Río de Janeiro, la deslumbrante dama sevillana por la que don José rechazó a Carmen. Yo quisiera haber sido el huerto del poeta, con su verde árbol y su pozo blanco, el inspector fiscal con el que conversara Mayakovsky. Me habría gustado amarte, te lo juro, solo que muchas veces la voluntad no basta. Encended los caminos, que empape bien los ojos, pide Raquel en uno de sus poemas, de forma algo similar, Itzeki Noñez y casi Guranuque, nos dice Leire, aprendre a caminar amb paraules, això és el que m'agradaria, i crec que ens agrada caminar, i ens agrada aprendre a caminar, i aprendre camins, però no ens agrada arribar, i no volem arribar enlloc, i no volem decidir, no volem domesticar on arribem, només volem caminar. I per a caminar amb paraules, com diu la Leire, cal caminar
amb paraules i, per tant, amb llengües. I, per tant, amb llengües diferents, que ens emporten a llocs diferents. Ningú no s'ha d'enguanyar. Dir bon dia ja és fer literatura, pensava Joan Fuster. I parlar una llengua és precisament fer literatura. I és l'acte més literari que tenim. I per això, encara les persones de Getafe podem parlar valencià. Encara les persones... I a més podem parlar valencià amb errors, que és una cosa meravellosa. I parlar valencià amb una pronúncia dolenta. I parlar valencià davant de les persones de l'acadèmia dient coses horroroses. Però és que l'error de veritat, l'error més gran és dir no a una llengua. L'error no és la meua pronúncia. L'error és dir no a les persones i a les llengües. A les llengües i a les persones que parlen aquestes llengües. Doncs precisament per a caminar, per a fer servir aquests camins, volem, no sé arribar on, però volem arribar totes i tots junts. Nos juntan los rumores de pájaros en el camposanto, pañuelos mojados, solo el anís, la lluvia de canela, el azúcar de los alisios, caen sobre la muerte, proyecto sutil de las despedidas. Nos juntan los pelos proféticos del perro en el abrigo y los encogidos pliegues de la nata embarrada, la durmidera, en el zaguán de la casuística amorosa. Las hojas con febrícula tiritan sobre la estatua semihundida y tú escribes cartas al diccionario. Un poeta es un ser que lleva azafrán bajo el calcetín. Un poeta es aquella que debiera dedicarse al vuelo o al pan, pero nunca tartamudear ante el caballo de nosocomio. Una poeta da a los oboes lengüetas húmedas, idioma. La poeta crece en la justicia de la libélula, la lectura del garbanzo. La poeta es una creyente porque sueña con abrir una imprecación contra los juncos de Rivera y encontrar en las páginas la escarcha perdida del bolsillo. La poeta va a encender la vela en la coronilla de su madre y regala peces a los latinistas cansados como un gerundivo. La poeta tiene en su corazón un zumbido de lenguas lejanas y en el aire su nombre o la aureola eléctrica de la bienaventuranza. Y yo aprovecho que tengo la suerte de estar delante de tantísimas personas para dedicar mi último poema a las maestras, a los maestros, y en especial a esta, cuya historia les voy a contar, que en medio de ninguna parte, en un momento muy difícil de nuestro país, dicen que leía a Dante. Beatriz Orieta, maestra nacional, 1919-1945. Los niños corren y saltan a la comba. Beatriz Orieta pasea junto a Dante, sorteando los pupitres en medio del camino de la vida. Tiene litros de frío mojándole la espalda. Apenas pueden nada contra él los míseros tizones del brasero oxidado. Entran al aula los gritos infantiles. Huelen a tos y a hambre. Algunas veces, Beatriz Orieta casi no contiene las ganas de llorar y mira las caritas sucias, afanándose en recordar las tildes de las palabras llanas. Prosigue Dante todo el día musitando en el oído de Beatriz Orieta, amor que mueve el sol y las otras estrellas. Ella siente de veras que otro mundo la mira al lado de este mundo gris y parco, contra el lejano sol de lejano crepúsculo. Dos amantes se miran a los ojos. Beatriz Orieta está apoyada en su hombro. Los álamos susurran las palabras de Dante. Los amantes son túneles de luz a través de la niebla.
los besos, amapolas, de un cuadro de Van Gogh. Pasa el invierno lento como pasa un poema. Pasan el frío andrajoso, la fiebre y el esputo. Y toman posesión del blanco cuerpo, igual que las hormigas invadiendo esas migas de pan abandonadas. 60 años después, entre las ruinas verdes, leo un descanse en paz envejecido sobre la tumba de Beatriz Orieta. El silencio es de mármol, el silencio es la respuesta de todas las preguntas. Unos metros más lejos, hace solo 2 años, yace también el hombre que, apoyado en el hombro de Beatriz Orieta, dibujó un corazón sobre un tiempo de hiel. ¿Qué más puedo decir? Que la vida separa a los amantes, ya lo dijo Prévert, pero a veces la muerte vuelve a acercar los labios de los que un día se amaron. Ho han recordat moltes de les meues companyes. Avui és 25 de novembre, és el dia contra les violències masclistes, i en un país on avui és tan difícil fer política, on hi ha tanta violència a la política que es fa, a un determinat tipus de política que es fa, on la cambra de la sobirania popular s'ompli d'insults i d'atacs rancis, cal fer política. I fer política des dels espais públics i també fer política des d'ací, des d'aquest lloc. Fer política des de la poesia no és altra cosa. Les etimòlogues saben molt bé que fer polis, que fer ciutat. I encara millor, fer poble, i fer ciutat petita, i fer poble i fer xarxa, i fer comunitat. Doncs aquesta també és una política, és una decisió molt política, la de gaudir, la de celebrar i la de festejar. Precisament per tot això, perquè aquesta xarxa no és possible sense Àngels Gregori, volia acabar la meva intervenció recitant un poema seu, perquè amb ella sempre és com si fos divendres. Ho pots llegir tu, si vols. M'agradaven les tardes amb Nocilla, inventant paraules al teu costat. Llegir els nostres patxecos, els nostres brines, els nostres saronyans, i escoltar Sara Vaughan de fons, mentre el cel de la ciutat queia, i jo queia, també, mirant-te. M'agradaven les tardes buides i estendre la roba per creure'm que vivíem com volíem. Caminar pel mercat sense pressa i comprar els diaris sabent que no tindríem temps per llegir-los. Venies d'un viatge llarg i tenies la set que es té en un aeroport estranger, quan saps que tardaràs dies a tornar a casa. M'agradaven les tardes amb Nocilla al teu costat, quan inventaven paraules, per no haver de dir el veritable nom de les coses, i vivíem els dilluns com si foren divendres. Gràcies. Mario, Raquel. Mario, l'any que ve tornaré a convidar-t'hi. Arribem ja a la part final de la Poefesta. Gràcies als poetes que ens heu acompanyat. Avui, Josep, Leire, Teresa, Aurora, Mario, Raquel, per deixar-nos presumir d'un cartell de luxe amb les vostres paraules. I gràcies també a Àlex Pallí, l'artista visual que fa també anys que ens acompanya. Gràcies a tots els que cada any veniu ací, als que ens veieu des de casa. L'any que ve el festival tornarà al seu hàbitat natural. Celebrarem la Poefesta a l'abril, com fèiem abans de la pandèmia, o sigui, d'ací 4 mesos.
Sabeu que queden 2 dies de Poefesta, encara amb actes que us recomanem que no us perdeu. Demà, així, a les 7 de la vesprada, tindrem el poeta Luis García Montero, tindrem el privilegi de conversar amb ell, ens llegirà alguns dels seus poemes a propòsit de la publicació del seu nou llibre de poemes, i el diumenge tindrem a Raimon, també, així a les 7, el cantant de Xàtiva, amb qui mantindrem una conversa al voltant de Joan Fuster, gran amic seu, en motiu del centenari del naixement de l'escriptor de Sueca. I gràcies també a tots els que fan possible la Poefesta, als organitzadors d'aquest esdeveniment, a l'Ajuntament d'Oliva i a la Generalitat Valenciana, especialment a 2 persones de l'Ajuntament d'Oliva, a Julio Llorca, regidor de Cultura, per estar sempre ahí, per la teua implicació, Julio, la teua complicitat al llarg de tot l'any i per la feina ben feta que fas i té a veure amb la cultura i a més, i a part de tot això, jo amb Julio m'ho passe molt bé. I perquè amb la Poefesta també, i això és important, perquè amb la Poefesta també, i això ho faig extensiu a tots els representants municipals d'Oliva que hi ha ací, mai no heu fet de la Poefesta al llarg dels anys, al llarg dels 18 anys, una qüestió de partit, sinó una qüestió del poble. I això s'agraeix molt. I l'altre gràcies és per a Carmen Amoraga, directora general de Cultura, perquè fa uns anys va confiar en nosaltres i des d'aleshores ha estat així en tot moment, donant-nos suport. I nosaltres, la Poefesta, amb el suport només d'Oliva, ja érem grandets, però amb el suport de la Generalitat Valenciana darrere, pues, som enormes. I gràcies també a tots els col·laboradors, a les associacions de comerciants, a l'Associació d'Escriptors, a Destileries Ferri, al grup Ràdio Gandia i als seus treballadors i a tot l'equip de suport d'amics de la Poefesta. Vosaltres veieu cada any els convidats del programa de la Poefesta, però igualment especials cada any ens acompanyen alguns convidats que tenim ací baix, que han vingut de lluny per no perdre's la Poefesta. I una d'aquestes persones que està avui ací amb nosaltres és Maria José Gálvez, la directora general del llibre del Ministeri de Cultura. Maria José Gálvez és valenciana, estalvia dir que és el millor que ha passat, que ens ha passat en el món del llibre, de les llibreries, de l'edició i dels escriptors, estalvia dir tot això. I ens feia molta il·lusió, ha fet malabarismes en la seva agenda per estar avui així amb nosaltres i ens feia molta il·lusió que diguera unes paraules per concloure i per tancar la Poefesta. I a més, els que esteu així, vos agradarà saber, ella, encara que a lo millor ella ho nega, però va ser així, si Francisco Brines va tindre el Cervantes en Oliva i en sa casa, va ser gràcies a ella. I és així. Bona nit a totes i a tots. De veritat que no és així com diu Àngels, però jo li ho agraïsc igualment. Realment és un honor estar esta nit en Oliva, estar en la Poefesta i compartir amb tots vosaltres el motor que jo crec que tenim tots, no? La poesia, la literatura i escoltar a aquests poetes i a aquests poetes meravellosos esta nit. Després d'escoltar-los a ells, en les seues paraules, jo no m'atrevia quasi a pujar, però com ha dit Mario Obrero, que dia Joan Fuster, que diguem bon dia ja es feia literatura, pues quasi que me vaig atrevir
a continuar. Esta festa és una festa del poble que té al cor la poesia i és una festa de la poesia que té al cor al poble. Jo crec que això és el que fa la màgia de la poefesta i jo sóc una testigo, un testimoni de que la poefesta fa lectors, que la poefesta fa xarxes i que la poefesta m'agradaria que n'hi haguera moltes poefestes per tot arreu. Crec que heu dit a Teresa abans que Àngels i tots els que feu la poefesta, heu aconseguit que així n'hi haguessin 1.000 persones. 1.000 persones que venen a escoltar poesia en el poble d'Oliva. Però també, crec que ho dia ara Àngels, estem des de molts llocs, des de moltes institucions de distints colors, amb distints pensaments, i estem així perquè crec que ens unís l'amor a la poesia i el que és la nostra funció com a servidors públics, a reempuixar cap endavant la poesia, la literatura i les lletres des de tots els llocs i en totes les llengües. Jo sé que la poefesta no la fa sols una persona i no la fa sols Àngels, però sí que sé que sense Àngels no es podria fer. I no es podria fer durant 18 anys, que és ja la majoria d'edat que té la poefesta. Jo estic molt agraïda, així ja com a directora general del llibre, des del Ministeri de Cultura, perquè crec que fer accessible, democratitzar la lectura, la cultura, la literatura i a més amb la poesia i a més amb quina poesia i a més des de totes les llengües crec que és un prodigi que fa la poefesta. Per molts anys, poefesta i molts èxits. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria José. I ara ja, quan pensàvem en la celebració de la majoria d'edat del festival, pensàvem en un nom que ens feia molta il·lusió. Ella ens va acompanyar ja fa uns anys així i enguany, quan li ho van proposar, no se ho va voler perdre. I bé, creiem i sabem i estem convençuts que no hi ha una forma millor de celebrar la majoria d'edat del nostre festival, així que fins l'any que ve i Maria del Mar Bonet. Arriba el moment de la intervenció musical a Maria del Mar Bonet. El públic assistent en el Centre Polivalent estan preparats, preparades, i esperem que vostès també per a disfrutar d'esta aportació musical en esta edició número 18 que arriba amb la veu, acompanyada per els músics de Maria del Mar Bonet, la cantant i compositora mallorquina. En 1967 treia el seu primer disc, Cançons de Menorca. Una llarga, llarga trajectòria, més que reconeguda. Jo em donaria a qui em volgués en 1969. Després treia aquesta Àguila Negra en el 1971-72. També passa la història, aquest drama dintre teu de l'any 1975 a l'Olímpia. Són altres cançons de festa, Alenar, i l'últim disc que l'acaba de traure, i ahí estan, aplaudint, Maria del Mar Bonet, que ocupa l'escenari del Centre Polivalent per omplir de música esta poefesta. Si és que, crec que mitja horeta d'actuació, disfrutar bona cosa amb Maria del Mar Bonet, que torna a esta poefesta en una edició especial. Gràcies a l'Àngels per convidar-me amb un dia tal com aquest, amb un dia important per tots vosaltres, per tots els poetes i aquest poble que ens ha acollit. Moltes gràcies i volem dir-vos que hem portat uns poemes també perquè estiguin al costat de la nostra música. I comencem amb un
amb un místic mallorquí, amb un poeta català, en Joaquim Verdaguer i Ramon Llull, amb el seu llibre d'amic i amat, L'amor és mar desfeta. De Joan Vergés, un poema i música de Toti Soler, Em dius que el nostre amor. Que vendrà perdut i sense nord, mirall de coses velles. Em dius que el nostre amor s'acaba a les estrelles. Em dius que el nostre amor només era el primer, que un altre braç més fort t'abraçarà més bé, a punt de ser record, claror de flor collida. Em dius que el nostre amor no sap trobar la vida. Em dius que plori
si vull plorar, em dius que mori. Fins a demà, no, no pots comprendre com el dolor dura per sempre si es fa cançó. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremola en el teu cor, somia en el meu pit. Amiga de la mort, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremola en el teu cor, somia en el meu pit. Amiga de l'amor, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. És un poeta que tota la vida m'ha acompanyat perquè he cantat algunes cançons, alguns poemes seus. I també forma part d'un any dedicat a ell, el gran mestre Costa i Llobera. I li cantam aquesta cançó que a mi sempre m'ha impressionat, aquest poema. És com, per mi és com una oració, quan ho necessito. Aquest pi em fa molta bona ombra i em fa cantar. Més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que topen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no fa la fontanella ses ombres a besar, més té un xí d'aroma sa testa consagrada i li dona per terra l'esquerpa serenada per font la immensa mar. Quan lluny damunt les zones reneix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que en captiva, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del vol toc i puja sent l'ala gegantina en remoure son fuet. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta, revincla per les roques sa poderosa arrel, té pluges i rosades i vents i llum ardenta, i com un vell profeta revida i s'alimenta de l'amor del cel. Arbre sublim del geni, la viva imatge domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més bé se son rematge el cel que l'enamora i té llampi l'oratge per glòria i per dolir. Oh, oh sí,
que quan el lloure bramulen les ventades i semblen tro d'escuma que tombi el seu penyal. Llavors ell riu i canta més fort que les onades i vencedor es posa damunt les nuvolades sa cavallera real. Arbre, mon cot enveja sobre la terra impura com a penyora santa d'orix el teu record. Lluita constant i densa, regna sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura, oh vida, oh noble sort. Amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure des plantes la mà del món irada i tes cançons tranquil·les miren per la ventana com l'au dels temporals. Com l'au dels temporals. Com l'au dels temporals. És una meravella en Costa. Com parla de la naturalesa i de lo petits que som al seu costat, sempre m'entusiasma cantar aquest poema. I bé, ara toca un gran, no? Amb tots vosaltres, amb tota la seva música, i és com un estimadíssim germà, podríem dir, o una tieta teva. En Borja Penalba. Gràcies. Germà petit. Eh? Germà petit. Germà petit. Germà petit. Vicent Andrés Estellés. Una musicació que vàrem fer ja fa uns 10 anys, el Tomàs de los Santos i jo, d'un poema preciós que es diu No puc dir el teu nom. Amb certa negligència no podré el teu nom. No és un desig tan sols sexual. No és un desig
tan sols conjugal. És el desig del riu, el llençol i la brossa. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre. I del cànter i el pitxer i l'argila que ser i ser del tot plenament tenir pàtria i una pàtria lliure i lluminosa i alta i una pàtria lliure i lluminosa i alta i una pàtria lliure i lluminosa i alta, lluminosa i alta. No puc dir el teu nom. Que fores la sola riba forta, un deix d'idea, l'ama que entre les meues perdurava, l'ama que entre les meues perdurava. No sé si m'estimaves, t'estimava. I això era tot, i això era prou. I els nostres cossos sobraven en llur glòria. I els nostres cossos sobraven en llur glòria. Érem hostes del vés i la insistència i et sabíem a carn meravellada i argument negador de la nostàlgia i argument negador de la nostàlgia. Tenies 19 anys i a punt la joia i esperança de mi en les teues galtes. Jo t'inventava noms i altres carícies. Jo t'inventava noms i altres carícies. Vindrà l'hora de veure dins els versos i algú dirà de mi, veus ací un home que moria i arat en clars abismes. Que moria i arat en clars abismes. Però no hi trobaran tapau tos muscles, la teva olor completa penetrant-me. No hi llegiran ton nom amb un vell pànic. Criatura dolcíssima que fores,
criatura dolcíssima que fores. Criatura dolcíssima que fores. És el Lluís Murt, Lilian Fuster, no calia presentació amb la música de Lluís Llach. I ara per acompanyar-nos al cello Yolanda Bueso, al violí Ana Requena. Amb música de Matilde Salvador, una escampadissa del Joan Fuster. Sense queixa escampadissa d'insondables picarols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols sense d'esperar la sorpresa dels neguits tornats tendresa. S'escampadissa d'insondables picarols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols de l'aire que s'esllavissa dents de brots i rossinyols.
no tenir-te i de sobte sentir que el món és innegable, que el meu cor no s'acaba mai, que el dolor és només set inesperada encesa, decidir d'ombra que mou cap a un nom avessadament remot, cap a una espina d'absoluta abast. No tenir-te i de sobte haver reconegut que el fet que l'ànsia on tu em prenies m'omplia versos, passes d'insistència i primavera, que jo era com un vent vinclat sobre el teu pit, sobre la franca terra pura del teu somris lleuger. Amor, amb què em salves? Els meus ulls de cel sumits, meus de vespres generoses. Ni tinc més atzar, ni tinc millor soledat ni un altre fer per aquest cant ferit. I jo tinc amor, més pàtria, pensament.
Volem cantar-vos una poetessa, Joana Raspall, música de Juan Valderrama i unes adaptacions que li hem fet amb el Borja. Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país, fora casa teua, i diries sí, en una altra llengua. Podries criar d'una altra manera, més bona pot ser més dolenta, tindries més sort, o potser més pega, tindries amics, jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva, podries llegir contes i poemes. Podries llegir contes i poemes. Podries, podries. Per tot això pensa. Podries, podries. Per tot això pensa. Oh, no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o potser crostons eixuts de pa negre. Podries, podries. Per tot això pensa. Podries, podries. Per tot això pensa. Porta a tenir les mans ben obertes i ajuda qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la misèria. Si tu fossis nat a la seua terra, la tristesa d'ell podria ser teua. Podries, podries. Per tot això pensar. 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 Palanquera misteriosa com una aranya d'ara subtil, buida que buida sa filosa de nostra vida treu el fil. Com una parca ve que vila teixint-la de la part de mar, la palanquera fila, fila, la palanquera fila tant. I com una parca ve que fila, teixint-la de la part de mà, la palanquera fila, fila, la palanquera fila tant. Girant l'ullada cap enrere, guaita les ombres de l'avió i de la nova primavera sap on s'amaga la llavor. Sap que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar. La palanquera fila,
palanquera filarà de tradicions i d'esperances tix la senyera pel jovent com qui fa un pal de noviances amb cavalleres d'or i argent de la infantesa que s'enfila de la vellura que se'n va la balanquera fila, fila la balanquera filarà canteu, canteu de la infantesa que s'enfila de la vellura que se'n va vinga, Oliva. Que era fila, fila, la balanguera filarà. Moltes gràcies. Ha finalitzat ja la intervenció musical de Maria del Mar Bonet amb Borja Penalba, que han fet les notes musicals per a posar el punt final a esta 18a edició de la Poefesta, la festa de la poesia que té lloc en la localitat d'Oliva. Esperem que hagin disfrutat bona cosa en este directe, que ja la gent ja s'alça i ha sigut tot un honor disfrutar de la música, de la veu de Maria del Mar Bonet, acompanyada per els músics Borja Penalba, amb qui ha treballat en aquest últim disc que ha editat la cantant i compositora mallorquina i ens ha fet deleitar en aquest escenari de la Poefesta, l'edició número 18. Així és que nosaltres anirem posant ja el punt i final a esta festa en majúscules de la poesia. Volem posar el punt i final, i com sempre ho fem sobre el mateix escenari, que és el protagonista, no? Però on passen els protagonistes esta nit. Bueno, estem molt ben acompanyats. No es vol perdre la Poefesta sempre que pot. El president de les Corts Valencianes, Enric Morera. Enric, anem un poc cap avant. Molt bona nit. Molt bona nit. Encara emocionada d'escoltar tantes lletres i paraules boniques i esta música a la Maria del Mar, que mos ha plena de goig i d'emocions. Sí, és molt de sentiment esta nit, en la poesia, en la música. És que reconforta l'ànima. Reconforta l'ànima perquè mos treu de la mediocritat de la rutina de cada dia i mos plena de vitamina cultural en les lletres que mos arriben al cor. La veritat és que és una gran festa molt bonica de les lletres i que hem de viure plenament, vaja. És molt gran el que passa així en la Poefesta. S'ha fet un miracle. Sí. Jo ho dia la setmana passada, així en l'exaltació de la Fallera Major d'Oliva, i el meu discurs que he penjat en les xarxes, en el Facebook, però efectivament s'ha dit, som grans, Oliva vol ser gran en la cultura i ser poble que mira el món però des de les nostres arrels, i se fa una cosa digníssima i gran així des d'Oliva, i no hi ha més ja que veure el poble, que cada vegada més creix este fenomen cultural de la Poefesta d'Oliva. És meravellós. Enric Morera, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a esta recta final. Gràcies. A vosaltres. Bueno, anem a parlar. Així ens acompanya el secretari autonòmic de Cultura, Ximo López. Ximo, molt bona nit. Hola, bona nit. Com esteu? Bueno, és fantàstic el que passa així esta nit en la Poefesta. 18 edicions i amb el total suport de l'administració autonòmica, veritat? Sí, efectivament, amb el suport incontestable de l'administració autonòmica des del primer dia, perquè la veritat és que a banda de que és un festival literari, i només per això ja mereixia el nostre suport, només n'hi ha que veure la quantitat de gent que mobilitza per a confirmar que això és el que tocava fer. Així que encantats.
I el que passa, si és màgia pura i dura, la quantitat de gent, estan comentant 1.000 butaques i la gent ompli este centre polivalent en parlar de poesia. Això no és, malauradament, molt habitual. No, no, això no és gens freqüent i és una fórmula d'èxit per la qual n'hi ha que felicitar a l'organització completament, perquè efectivament n'hi ha moltíssima gent i, a més, és un complix amb el seu nom. Se llegeix poesia, es gaudeix de la poesia en un ambient festiu, que jo crec que això està molt bé i és una cosa poc habitual, així que fórmula d'èxit absoluta. Pues ja treballem en l'edició número 19 i encara estem disfrutant, saborejant aquesta edició número 18. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues anem a veure si podem parlar amb la coordinadora per a tancar ja este directe ací en Teresa Fort. A veure quins balances fa Àngels Gregori. Àngels, molt bona nit. Bona nit. Anem un pas avant. Satisfeta amb el desenvolupament d'esta edició número 18? Molt contenta de la cloenda dels poetes i de veure tot un teatre, un teatre pleníssim de gent per escoltar poesia, és meravellós. Bueno, la gent que està ací i molta gent que està a les seues cases, ja ens ho van comentar, també per streaming, per diferents punts del món, està seguint-nos. Sí, i això també és molt important, no? Perquè es dona la possibilitat de veure-ho, però també saps que és un producte que es pot veure des del sofà de casa. No estem acostumats a veure el Mundial de Futbol, però en canvi, per què no la poesia? I això ha sigut gràcies a vosaltres i apostar sempre per aquest producte d'alguna manera, perquè podem dir que la PoeFesta és un producte també. Sí, bueno, no el llevem molt de temps perquè sabem que hi ha molts amics, amigues que volen donar-te l'enhorabona. Has dit que l'any que ve torna a abril la PoeFesta o la idea és recuperar el mes? Torna a abril, durant la pandèmia ho vam haver d'endarrerir, sí. Però tornarà al seu hàbitat natural, que és la primavera, i que en realitat és d'ací 4 mesos, però hi estarem. Sí. No va dir 4 mesos, n'hi ha temps per anar preparant-ho? Sí, perquè sí. Ens fa molta il·lusió sempre i estem molt contents. Bueno, Àngel Gregori, enhorabona. I continuem encara disfrutant del saborejar aquesta PoeFesta. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Dani. Gràcies. Adéu. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des del Centre Polivalent d'Oliva, aquesta fantàstica, aquesta edició número 18. Ja és major d'edat l'any que ve, de 9 anys, i ja saben, ja han escoltat Àngel Gregori, en abril arriba, reprèn el mes habitual, l'edició número 19. Esperem que des d'ahir hagin disfrutat bona cosa de la PoeFesta i en abril del 2023, més encara. Gràcies. Molt bona nit. Trip, riding in a spaceship, work 5 days straight, go to sleep on day 6. Big time. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Multiópticas Borja en Oliva ha patrocinado el PoeFesta.